Bé, doncs només ens queda una última cançó que esperem que hagueu patit molt del concert, que hi ha molt d'esforç, molta dedicació, molta il·lusió, sobretot, dels nens, dels grans. Són molt petitons alguns i els que no ho semblen tant també són molt petits. Així que és un regal que us volem fer. Abans d'acabar, perquè acabarem amb la cançó, i per desitjar-vos ja finalment, deixeu-me que faci un agraïment.
Un agraïment a tots els que... Un agraïment en nom propi i de tots els companys de l'escola, de tots els mestres i les mestres. Un agraïment molt gran a algunes... Tots els pares i mares ens ajudeu dia a dia, ho sabem, però en especial crec que és de rigor, creiem que és de rigor, donar les gràcies al pare, al Jordi Selva, que ens ajuda a muntar l'escenari aquí quan convé, perquè no som prou humans, al José, que ha estat tots aquests dies, siguin petits o siguin grans, donant-nos suport en el tema de micròfons. Agrair també molt l'ajuda, perquè va més enllà de la feina que tenen ells que fer, del Ramon, de la Eva, que avui no hi és, de la Pini, i segur que em deixo algú, però us asseguro que fan molta més feina de la que els hi pertoca per contracte. Moltes gràcies també a uns companys molt joves que tenim per aquí, que estan fent pràctiques com a estudiants universitaris o de cicles formatius de grau superior, que ens donen una ajuda increïble, que s'involucren en el que no us podeu imaginar i que els vostres fills i filles en surten beneficiats, us ho asseguro. Un aplaudiment molt gran pel Francesc, el Marc, l'Alba, l'Àlex, l'Estefania, i segur que m'estic deixant algú, perdoneu-nos si m'estic deixant. Moltes gràcies a tots. Que tingueu unes festes de família, amb la gent que us estimeu, el més dolces possibles, en nom de tots. Bones festes, bon any nou, i seguim comptant amb vosaltres. Gràcies per la